doncs bé, reunit el jurat de la 27a nit de l'esport de Montbui ha decidit que el millor esportista escolar de Montbui és... ha decidit que el millor esportista de les entitats de Montbui és... Pedro Calvo Torreblanca Pedrito. Per la seva gran trajectòria a la Unió Esportiva Sant Maure, on és jugador referent durant els darrers anys. Finalment, el jurat de la 27a nit de l'esport de Montbui ha decidit que el millor esportista d'entitat forània de Montbui és... Mariona Marçal Colomas. El jurat vol reconèixer els mèrits fets per Mariona Marçal, màxima golejadora i millor jugadora del club de futbol Igualada, que milita a la segona divisió femenina de futbol. Tengo mucho tiempo, ¿no? No, ¿por qué? Bueno, yo estoy cerca de la retirada, la verdad. Tengo 31 años y cada vez con más ganas de retirarme. Y la verdad que esto lo agradezco mucho. Fins on vols arribar amb el món del futbol? Vols ser un Messi, un Xavi, un Iniesta? Per mi de ser un Messi. Home, por pedir que no quede, no? Ja entrenes molt? Sí. A vegades entreno molt i quan no puc, doncs... No sé, quan no... Jo estic molt contenta que m'hagin entrat, que m'hagin tocat aquest ple. Doncs res, no sé. Espero que estigui amb els propers anys de futbol femení i això. Un bon aplaudiment, sisplau. Deixeu-me que aquesta nit, amb aquestes breus paraules que us dirigeixo, tingui un especial record, un especial agraïment per totes aquelles persones que fan una feina molt silenciosa, molt silenciada, una feina que no és la de dirigir, que no és ni tan sols la de practicar l'esport i gaudir-ne. Tota aquella gent que treballa al nostre municipi amb l'esport. Avui jo crec que ha quedat clarament representat i demano un fort aplaudiment pel Fede. Realment ell és un clar exemple d'aquesta gent que està treballant amb el dia a dia per l'esport al nostre municipi. Fede, de veritat, en nom de tot Montbui, gràcies per la vostra labor. Sense ella no podríem practicar l'esport. Sense ells que fan aquesta feina de neteja, aquesta feina de monitors, aquesta feina sempre molt més oculta. Gent que normalment no puja aquí a rebre premis, que no puja als podis per rebre medalles.